Bon dia, xiquets i xiquetes de tercer. Vos vaig a fer una breu explicació de la fitxa d'esta setmana. Abans que res, recordar-vos que totes les tasques de música són totalment voluntàries. La música és per a passar-ho bé, per a tractar d'entretindre'ns d'alguna manera en aquest temps que hem de passar en casa, d'acord? O sigui que no vos agobieu, tot és voluntari, feu les que vulgueu, les que vos motiven, d'acord? I també recordeu que les podeu fer de la manera que vos siga més còmode. És a dir, si voleu imprimir, podeu imprimir. Si no voleu o no podeu imprimir, podeu fer les activitats utilitzant la pantalla d'un ordinador, d'una tablet, d'un mòbil, i el que sí que vos aconselle és que podeu obrir els vídeos, d'acord? Perquè els vídeos són explicatius i són prou útils, d'acord? Bé, comencem. La primera part és de flauta, que vos l'explicaré al final del tot. La segona part vos parla una miqueta dels instruments de vent fusta. Vos nomena i vos fica la imatge, d'acord? I simplement recordar-vos que els de vent fusta són de vent perquè necessitem bufar aire per a fer-los sonar i perquè estan construïts en fusta. Vosaltres direu, la flauta de bec és de plàstic? Sí, però perquè és per a xiquets. Normalment se fa de fusta com la meua, que ara després la veureu. La flauta travessera avui dia se fa en metall, però antigament se feia tota de fusta. Se va fer en metall per a poder tindre una sonoritat més brillant dins de l'orquestra, però, com antigament se feia de fusta, s'ha quedat dins del grup de vent fusta. El clarinet està clar que és de fusta, el corn anglès, el fagot, l'oboe, el saxòfon és de vent metall, però doneu-vos compte que la seva embocadura és igual com la del clarinet. Està feta de canya. Per això se considera també de vent fusta, d'acord? Bé, si voleu podeu llegir, podeu pegar-li una llegideta a tota la informació d'aquest grup d'instruments, però el més bonic, l'activitat més bonica és escoltar una obra que està composta per Prokofiev i que se titula Pere i el llop. En castellà, Pedro i el lobo, que està por ahí, n'hi ha molts vídeos de YouTube, d'acord? En Pere i el llop, cada personatge del conte és un instrument diferent i cada instrument fa una melodia. Està el violí, que és de corda, està la trompa, que serà el llop, que és de vent metall, i estan els timbals, que seran els caçadors. Però tota la resta d'instruments, el pardal és la flauta, l'ànec és l'oboe, el gat serà el clarinet i el iaio serà el fagot. Són de vent fusta, estos quatre, d'acord? Ahí teniu dos enllaços, la presentació dels instruments, que cada instrument fa una melodia, i el conte animat, que vam fet un muntatge amb dibuixos animats utilitzant la composició de Prokofiev. Molt bonic, d'acord? Després teniu tres activitats. Una que és unir cada personatge amb el seu instrument, que vos he ficat els mateixos enllaços d'abans, vos els he ficat així. Després teniu la típica activitat que fem a classe d'escriure el nom de les notes i després una altra activitat que fem moltes vegades a classe que consisteix en cantar les 4 melodies que estan desordenades i després ordenant-les segons vagin sonant. Vos he ficat un vídeo, vos l'he fet per a poder cantar les melodies i després fer el xicotet dictat. Tot això ho podeu fer amb el vídeo, cantar-les i després ordenar-les de l'1 al 4 segons vagin sonant. A més d'això, vos he ficat 3 enllaços amb activitats musicals que són jocs musicals online, d'acord? Per a que vos pugueu entretindre endevinant les notes musicals o endevinant ritmes de negres i silenci, este és molt fàcil, i endevinant també ritmes amb negres i corxeres, que este és més apropiat per a vosaltres. A l'últim, recordeu que també vos he ficat la solució d'aquestes activitats, d'acord? Bé, vos explique ara un poquet de flauta com anem. Mireu, vos he ficat 3 cançons de flauta que se diuen cançons de falda. Se diuen cançons de falda perquè són per a tindre el bebè damunt i fer gestos amb els bebès i tot, que si dona temps en el vídeo també vos ho puc explicar. Estes dos, Bernat Bernat i Pis Pis i Ganya, són les de l'altre dia, d'acord? Són les mateixes, però que vos he ficat en una partitura un poquet més gran i més apanyadeta.
I després vos he ficat una altra que és a la cadireta, que és, ara després vos contaré, se canta per anar a dinar amb un bebè, d'acord? Comencem per ara les notes, d'acord? Les posicions de les notes són mi, fa, sol i la. El fa vos l'he ficat entre parèntesi perquè no apareixeran les cançons. Per tant, les cançons estan fetes únicament amb les notes mi, sol i la. Mireu la posició. L'altre dia estiguérem treballant la i sol, que era només amb una mà. La i sol. Ara seran també el fa i el mi, d'acord? Podeu practicar amb mi veient el vídeo. Mireu, anem a treballar primer mi, fa, sol, la, d'acord? Són estos dits, d'acord? I recordeu, 3 dits d'esta mà i 2 d'esta farem el mi, perquè el re i el do serien així. Hem d'eliminar estos dos. Mi, fa, sol, la. Mireu. Podeu repetir amb mi. Mi, fa, sol, la. D'acord? També ho podeu fer descendent. La, sol, fa, mi. Podeu fer amb mi. Recordeu que si molesta, podeu treballar les posicions amb la flauta en la barbeta, sense fer-la sonar, d'acord? Bé, ara passem a veure la primera cançó que la teníeu l'altre dia. Era Bernat, Bernat, pegat al cap, amb un coixí ben adornat. I les notes serien sol, sol, la, sol, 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 la, sol, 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 la, sol, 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 la, sol. Tot el temps igual, únicament sol i la. En flauta seria molt senzillet, únicament les notes sol i la. Ara passem a la següent. Pis, pisiganya, d'acord? Diu, pis, pisiganya, mata l'aranya, peu de canyeta, estira l'orelleta. I el mateix, tu agafes al bebè, li estires l'orelleta, no sé què, d'acord? Bé, les notes serien sol, sol, la, sol, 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 la, sol, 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 la, sol, sol, mi, sol, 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 la, sol, sol. És tot el temps sol i la, excepte un mi xicotet que vos apareix ahí, d'acord? Passem ara a tocar-la, d'acord? Per últim, ens quedaria a la cadireta, que és la cançó nova que vos he ficat, d'acord? Diu, a la cadireta per menys... Ai, perdó, torni a començar. A la cadireta per menjar sopeta, per menjar raïm, xim, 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 xim. Us heu donat compte que este trosset s'ha de repetir 2 vegades perquè té la barra de repetició, que són aquests 2 puntets, i a més doneu-vos compte que té 2 línies de text, d'acord? Bé, passe ara a cantar les notes. Sol, sol, la, sol, mi. Sol, sol, la, sol, mi. Sol, sol, la, sol, sol, la, sol, I ara, per últim, ho tocaré en flauta.
ja estaria, ja hauríem acabat amb totes les activitats que vos propose per a que feu les que vulgueu. Podeu fer només una cançó de flauta, o podeu fer escoltar el conte musical, fer els exercicis escrits i alguna cançó, el que vulgueu, d'acord? El que tingueu ganes. Espero que passeu molt bé la setmana i ens veiem el pròxim dia. Adeu!